La capital de la Noguera ofereix un any més una àmplia oferta d'estades per als més petits de la ciutat, arqueologia, esports i activitats artístiques, entre d'altres, i que estan adreçades a infants des de 6 mesos fins als 16 anys. Les activitats previstes en què poden participar els infants aquest estiu són el Tecnicamp, el projecte jove, l'Art Estiu, el Petit Art Estiu, el taller Cota Zero i les estades infantils. Pel que fa al Petit Art Estiu, Ima Montoliu, responsable també de les estades infantils, destaca que aquest any està dedicat al món dels contes, començant aquesta setmana pel conte dels Tres Porquets. En principi cada setmana hi ha un centre d'interès. Aquest any totes les setmanes són els contes i comencem pels Tres Porquets i el Llop. Llavors tota la setmana, totes les activitats que es fan, des de manualitats, teatre, una mica del que sigui, tot va girant al conte dels Tres Porquets i cada setmana hi haurà un conte diferent. El Petit Art Estiu i l'Art Estiu es fan fins al 29 de juliol al Casal La Palla Bàcara i a l'edifici de la Biblioteca Municipal, respectivament. Pel que fa a l'Art Estiu, un dels seus responsables, Albert Bonet, destaca que s'hi faran, entre d'altres, activitats d'expressió corporal, moviment, dansa i arts plàstiques. L'Art Estiu està plantejat perquè els nens i les nenes vagin a la biblioteca, consultin llibres, etc., però a més també facin dansa, expressió corporal, teatre, música i totes aquestes activitats artístiques i culturals que d'alguna manera caracteritzen l'Art Estiu. Un any més, d'altra banda, l'oferta inclou també esports diversos en el Tecnicamp, amb 3 modalitats en funció de les edats dels infants participants. Una oferta de la paeria que es complementa amb els campus i casals que també duen a terme els clubs i entitats esportives de la ciutat, com el Club Futbol Sala Balaguer Vedruna, el Club Bàsquet Balaguer o el Club Voleibol, entre d'altres. El que fem és, les persones que són del club fomenten i tecnifiquen més, i els que no coneixen l'esport i han començat a vindre avui i volen aprendre, fent jocs, fent gincanes, perquè aprenguin i si volen apuntar-se per l'any que ve també ho podran fer. Pel que fa al Tecnicamp, es tracta del nou format incorporat fa 2 anys, que permet als nens i nenes i les seves famílies escollir la modalitat preferida en cada setmana, segons explica el tècnic de l'àrea d'esports, Albert Marpa. És una modalitat d'activitats que vam inaugurar i vam estrenar arran de la pandèmia i el que hem vist és que l'objectiu i el que buscàvem ha vingut per quedar-se. La possibilitat aquesta dels Tecnicamps, l'avantatge que dona és que cada un dels infants que participen en aquestes modalitats de Tecnicamp poden fer durant tot l'estiu aquelles modalitats, aquells esports que més us hi convencen. Així que tenim, per exemple, el Tecnicamp Esport, el Tecnicamp Aventura Natura i el Tecnicamp Move. Una altra proposta per aquest estiu és el taller d'arqueologia Cota Zero, que també ha començat aquest dilluns. A banda, també petits i grans podran gaudir de les piscines municipals.